El Parc Nacional d'Aigüestortes i Estany de Sant Maurici conserva encara avui dia l'empremta d'aquella època en què la neu i els gels permanents el dominaven. Per entendre el seu paisatge inhòspit i ferreny, cal retrocedir fins a l'època de les glaciacions. Un període de refredament progressiu que va durar 2 milions d'anys i que va donar origen a autèntiques glaceres a tot el Pirineu. Una glacera neix per l'acumulació de neus permanents a la part més alta de les muntanyes. Si la temperatura és molt freda, la neu no arriba a fondre's i la capa va guanyant gruix, fins que el pes mateix acaba comprimint la neu i convertint-la en grans blocs de gel que rellisquen a poc seguint el curs de la vall i emportant-se tot el que troben al seu pas. D'aquesta manera, moltes valls fluvials es van anar eixamplant amb el fregament de les geleres i es van convertir en les majestuoses valls glacials actuals que cada hivern adopten l'aspecte dels seus orígens llunyans. Estar-se aquí dalt no és gens fàcil, i per això hi viuen poques espècies animals i vegetals. Algunes, com els isards, es desplacen cada any amunt i avall. A l'hivern baixen dels cims fugint d'una capa de neu massa gruixuda que els amaga el menjar i s'acosten a les valls més amables, on la neu amb prou feines cobreix els herbeis i on és més fàcil caminar. Porten un abric de muntanya de primera qualitat, amb un pèl d'hivern llarg i estufat que amaga una capa interior de llana espessa i confortable. Els isards comparteixen l'estratègia amb els ramats d'egües que pasturen al parc i que també passen tot l'hivern al ras. A l'hivern es vesteixen amb un pèl més llarg i baixen també al fons de les valls on sempre és més fàcil trobar menjar. Un gos d'atura ben ensinistrat és la millor eina per conduir el ramat. Potser el gos més intel·ligent que hi ha a Catalunya. No el donaria per 1 milió de peles, no el donaria. I doncs, què fa? Quan tenim el ramat, que també tenim ovelles, ho feien a 2 quilòmetres més amunt. I això té un valor. Estalvia molts passos al pastor. L'adaptació de la fauna d'alta muntanya és tan sorprenent que algunes espècies, com el trencalòs, trien justament els mesos més freds per començar la reproducció. A ple mes de febrer, mentre un exemplar sobrevola les crestes buscant alguna cosa per menjar, la seva parella compleix amb una feina que els portarà gairebé 2 mesos d'esforç. Fins fa poc, els ornitòlegs s'havien de conformar mirant-los de lluny amb un telescopi, però ara la tècnica els permet fins i tot guipar la intimitat del niu del trencalòs. Doncs el que fem és un estudi de la biologia de reproducció i per dur a terme aquest estudi i documentar aspectes inèdits de la biologia hem instal·lat microcàmeres als nius per tal de poder documentar aspectes tals com la sincronia de posta d'esclosa, la variació de la dieta durant la criança, perquè fins ara les dades s'obtenien mitjançant telescopis i el que succeïa a l'interior del niu no era possible documentar-la. Llavors és un estudi pioner que per primer cop es fa aquí a Catalunya i ens permetrà documentar molts aspectes que fins ara eren inèdits sobre la biologia de reproducció de l'espècie i que permetran millorar l'aplicació de les estratègies de conservació perquè el trencalòs és una espècie que a Catalunya sol n'hi ha 25 territoris i que arreu d'Europa està considerada en perill d'extinció. Els trencalossos petits neixen després d'uns 54 dies d'incubació. Tot i que la parella sol pondre 2 ous, normalment només agombolen un poll. El creixement del petit trencalòs és tan lent que quan estigui a punt de sortir del niu, l'hivern ja haurà fet el tomb. A poc, la capa de gel i neu que ha amagat els estanys durant tot l'hivern es comença a esquerdar i per unes setmanes el paisatge del parc recorda més un país nòrdic que no pas un racó entre la Ribagorça i el Pallars. Una munió de llacs apareixen escampats per totes les valls. Són aigües gelades que s'aturen a les fondalades que van excavar les glaceres d'aquell temps i que ara s'han convertit en el principal atractiu d'un espai que té la major concentració de llacs de tot el Pirineu.
L'arribada de la primavera és l'esclat d'una vida intensa que sap que no hi ha temps a perdre amb entreteniments. La retirada de la neu descobreix la presència de petites joies botàniques, com la viola d'aigua, una autèntica planta carnívora autòctona del Pirineu. Les seves fulles enganxoses són una trampa mortal per als insectes que hi queden atrapats i que la planta absorbeix deixant només les parts més dures com a prova d'un àpat íntim i secret. No gaire lluny, una parella de tritons pirinencs es recargola d'amor dins les gèlides aigües del torrent. Aquests amfibis estan tan ben adaptats a la muntanya que amb una temperatura de 15 graus en tenen de sobres per fer vida normal. La primavera s'instal·la a poc, però a muntanya el temps és imprevisible. Aquí l'hivern pot reaparèixer sobtadament a ple mes de juny i emblanquinar unes quantes hores el Naret i el Marcòlic i deixar a la vista de tothom que d'un matí a una tarda hi pot anar tot un canvi d'estació. Retirats els núvols, és l'hora de sortir del cau. Aquest matí nevava, però a la tarda surt el sol i és una bona ocasió per passejar fins al mirador de Sant Maurici, que ofereix la possibilitat de conèixer personalment totes les muntanyes i també, amb l'estany a sota i els encantats de fons, una de les postals més fotografiades de tot el Parc Nacional. Aigüestortes i Estany de Sant Maurici és l'únic parc nacional de Catalunya. Per això aquí les activitats d'explotació estan reduïdes a la mínima expressió i passejar i gaudir de l'entorn és gairebé l'única cosa permesa sense haver de menester cap autorització. Així es va estipular el 21 d'octubre del 1955. De llavors ençà, els habitants d'aquestes terres han tingut temps de donar-se de la situació i potser per això, ara, des del refugi de Ratera, és possible veure els isards com la cosa més normal del món. A l'altre cantó de la carena hi ha un altre refugi, el de Saboredo. I sortint d'aquí, en David i l'Alici es disposen a fer un dels nombrosos cims del parc, el Tuc de Saboredo. Per arribar-hi cal remuntar la vall del riu Ruda i arribant al peu de la muntanya escollir la via més accessible, tenint en compte que, tot i que ja ha entrat l'estiu, encara queda neu als racons més obacs. La via que agafarem, en principi, és l'emergència que hem trobat. La sortida d'emergència és agafar aquest primer triangle de la dreta que veiem, fer tota la cresteta, baixarem una miqueta i pum, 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 fins al cim tota la cresta. Aquesta zona és un bon indret per observar fauna d'alta muntanya, com les marmotes. A diferència dels isards, les marmotes no deixen mai els cims, s'estimen més quedar-se als seus territoris tot l'any i passen l'hivern adormides profundament dins els seus caus subterranis. Quan la neu es retira i arriba el bon temps, es desperten molt més primes que quan es van a dormir i es disposen a passar hores menjant per recuperar pes i començar una altra vegada el període reproductor. Una vegada al peu del Tuc, en David i l'Alici preparen amb detall tot el material que els farà falta per fer el cim. Arnès, mosquetons, bagues, tascons i, sobretot, els frens, unes urpes mecàniques que permeten fixar les cordes a les escletxes de la roca.
Des d'aquí dalt, les muntanyes que ens envolten semblen més menudes. I els voltors, que des de baix eren puntets al cel, s'han convertit en amics que ens saluden al mateix nivell. Els voltors no crien al parc, però ben entrada la primavera és fàcil veure'ls sobrevolant les muntanyes cercant algun carnós. A ells, per passar d'aquí al sector d'Aigüestortes, no els cal fer el porterró. Amb una volada en tenen prou. Aquí el riu Sant Nicolau s'eixampla i s'amanyaga i fa tot de braços que serpentegen entre els pins i els prats, formant un paisatge bucòlic que ha donat nom a tot el Parc Nacional. Aquesta és la llar d'una família d'ànecs collverds que fa poc que ha tingut descendència, i els tirons s'afanyen a buscar teques sense perdre de vista l'ànega que els vigila de reüll. A les vores de l'aigua ha florit la tora blava, una de les plantes més tòxiques de tota Europa que amaga el verí mortal sota l'aspecte dolç de les seves flors. I un tros més avall, el riu torna a agafar velocitat i es desfila en saltants d'aigua grossos i petits fins que reposa una altra vegada al llit de l'estany de Llebreta. Justament per aquesta zona passa la ruta de la Llúdriga, un itinerari senyalitzat per on els visitants poden seguir els passos d'un dels carnívors més difícils d'observar en llibertat. Malauradament és molt difícil topar amb la llúdriga cara a cara. Per això surt molt més a compte gaudir amb les siluetes aixerraïdes dels arbres centenaris que jauen morts, podrint-se a poc, integrant-se una altra vegada a l'entorn. És el paisatge d'un espai protegit on fins i tot la fusta podrida té la seva funció. També aigües amunt d'Aigüestortes, una bona passejada ens portarà fins als prats d'Aiguadaci i l'Estany Llong, on els ciutadans de l'asfalt podran gaudir amb una cosa tan simple com tocar un cavall de veritat, o veure de prop un pollí xuclant al Breguer de l'Euga, un fet normal que aquí pot convertir-se en un espectacle popular. Aigüestortes i l'Estany de Sant Maurici és un parc amb dues cares. Hi ha la cara pública, la dels paisatges, les aigües i el ramat que puntualment travessa el riu per pasturar a l'altre vessant. I també una cara molt amagada, reservada per a 4 gats que saben tafanejar la vida privada dels autèntics habitants del parc. Al cim dels pins, els trencapinyes masteguen les fulles i l'escorça i obren les pinyes per treure'n els pinyons tendres i menuts. Per fer-ho disposen d'una eina única entre tota la fauna del país, un bec tort i potent fet a mida per aquest afer. I a sota terra, a l'aixopluc d'una de tantes pedres, una família de talpó roig va fent la seva vida, a ben pocs metres de les esquelles de les vaques i el trepig dels passejants.
Però sempre hi ha qui vol anar una mica més enllà. I per això cada any hi ha camps de treball organitzats que ensenyen a treure el nas en la vida privada dels habitants més vergonyosos del parc. Aquest jovent s'ha instal·lat arran de parc, pel cantó d'Espot. A més de la gresca i el fet social, el seu objectiu és conèixer una mica la vida de les musaranyes, les rates allardes, els ratolins i els talpons. Per això paren trampes especials que els permeten capturar vius aquests animalons i després de remenar-los i estudiar-los en detall, els tornen a deixar en llibertat. Sembla que està plena. Sí, està plena. Hi ha un talpó roig. Oh, no he vist res, però no maco. Pues això, que no sabia ni que existia la liomis ni moltes coses que he vist. Bueno, el talpó roig jo no em pensava que fos així, em pensava que era una cosa així molt gran, vull dir que... No, aprens coses aquí. Sí. I amb els ocells i coses així que els veus i t'expliquen què és. A mi m'ha agradat molt això, el trampeig. A mi també. És molt emocionant anar a buscar les trampes. La parcel·la i anar buscant, i si I estan veure que està obertes, ple, estan no? tancades. I veure què hi ha i... És molt guapo. Mentrestant, l'estiu ha ben entrat. La neu ha reculat del tot i és ara quan els estanys prenen aquell color blau que reflecteix la llum del sol i que els converteix en miralls gegantins que dibuixen la forma del fons de les valls. Per aquest temps, els trencalossos ja han sortit del niu i els adults tenen temps de sobres per dedicar-se a les coses personals. Per ells, recórrer 20 o 25 quilòmetres no és cap cosa si l'objectiu és prou important. En aquest cas, és una font ferruginosa d'aigües roges i manyagues que ens permet revelar en imatges allò que durant anys havia estat un enigma per a la comunitat científica internacional. Els trencalossos adults es banyen periòdicament en aquestes aigües secretes i és així com prenen el color rogenc del seu pit, que d'altra manera seria totalment blanc. Com sempre, l'estiu ha passat volant. La tora ha donat pas a la tora groga, que sempre sol florir una mica més tard. A dins el bosc, els majestuosos galls fers es preparen per passar l'hivern més fred vivint només del poc aliment que poden donar les fulles més tendres dels pins. I arran de camí, una moixera de guilla ens ofereix els seus raïms de fruits encesos que anuncien un altre canvi d'estació. I amb la tardor, una altra vegada tot canvia de color. Els ànecs collverds ja s'han fet grans i comencen a escampar-se i busquen estanys de la terra baixa que els oferiran un temps més suau i acollidor. El que abans era verd, ara és groc, i taronja i roig encès. I a primera hora del matí, els estanys prenen, si és possible, encara més protagonisme, emmirallant un paisatge fugisser que dura 15 dies justos i que convida ara més que mai a fer excursions per gaudir-lo en tota la seva dimensió. Avui ens hem proposat pujar al Pic d'Avellaner, de 2.986 metres d'altitud. Per fer-ho agafem la vall del Llebriqueto i ens enfilem sense pressa però sense pausa fins als estanys de Llémena, on un corriol planer voreja les aigües oferint-nos un paisatge espectacular. A poc hem pujat fins a més de 2.600 metres d'alçada. Aquest és el país de la perdiu blanca, un dels ocells més escassos i valuosos del Pirineu. Mirades de lluny semblen pedres que es mouen,
però són ocells, parents dels galls fers, que es confonen amb les roques i que a l'hivern es tornen blanques per confondre's amb la neu. Les perdius blanques són tan escasses que en els censos del parc no sobrepassen una trentena d'exemplars, que molt poca gent ha pogut observar de prop. Venga, eso ya está. Solo faltan 2 pasos y ya estará. La cima. Hemos llegado. Bueno. Así que me siento bien. Aquí tenemos una buena vista. Aquí abajo se ve el pueblo de Boí, la Vall de San Martí y la Vall de Durro también. Ahora sí, luego cuando estemos al pueblo también se ve el pico que vamos a hacer. El cim és la recompensa a tot l'esforç. Des d'aquí dalt, per uns minuts, podem gaudir de la vista que dona una talaia privilegiada, tancada només a llevant pel cim més alt del Besiberri Sud. La sensació és que hem aprofitat el moment. D'aquí a ben poques setmanes, una altra vegada entrarà l'hivern a emblanquinar el paisatge, i aquests cims seran més inaccessibles i més perillosos que mai. Les poques plantes que hi viuen desapareixeran sota una espessa capa de neu, i només 4 ocells de muntanya, com els pardals d'ala blanca o els cercavores, seran capaços de desafiar les condicions i sobreviure en un entorn hostil que no perdona cap badoc. Un entorn que els guardes del parc han de visitar periòdicament, ja que només d'aquesta manera poden comprovar l'estat de la neu i passar les dades per establir els mapes que preveuen el risc d'allaus. Aquestes feines consisteixen en executar primer un sondeig per percussió i després un perfil estratigràfic. El sondeig ens dona quines són la resistència de les diferents capes de neu i el perfil, la composició i tipus de grans d'aquestes mateixes capes. Quan enviem aquestes dades al Servei Geològic, ells, amb les que poden aconseguir d'altres observadors, elaboren el mapa de perill d'allaus, que és una eina que considerem bàsica perquè la gent que fa muntanya a l'hivern la consulti i asseguri el més possible la seva pròpia seguretat personal. Una vegada comprovat que el risc d'avui és molt baix, decidim acompanyar en Julià Sanlleí a complir un desig de fa temps. Vol pujar al cim de Ratera i baixar per la canal a Més Nou. L'objectiu és baixar per primera vegada una canal de dificultat extrema i arribar sans i estalvis al refugi de Colomers. Escriure així una altra pàgina de la història d'un parc nacional on bèsties i persones conviuen de fa temps. Hem arribat ja estem aquí. Una mica cansada la pujada, però ara, bueno, ara que lo millor del dia, que és ficar-te aquest catxarro que tinc aquí dalt i baixar cap a baix. Sembla que la neu està bé.